No, i no m'esperava que durés tant de temps, i a més no m'esperava el que veig que durarà, perquè fa 5 anys, tot i que és veritat que algun any el cinema m'ha permès actuar més i altres anys doncs he actuat més pocs cops, però veig que això durarà i no, que va, jo, la idea era fer un espectacle, intentar fer-lo sense complexes, amb molta llibertat i agafant un risc, acceptant que l'espectacle millor això no duraria gaire o que no agradaria a tothom o que no faria potser la volta al món o que això, i de fet ens està superant, desbordant, i estem encantats de que vagi més lluny del que nosaltres mai havíem pensat. Que vinguin, és clar, que vinguin, perquè xalarem, jo xalo molt, i el públic també. Després ja veurem què passa, si ho fem, si ho matem, si no ho matem, si ho matem però ressuscita, ja ho veurem, això no em preocupa gaire. Bueno, el teatre em sembla que tot el teatre és de culte. Tot el teatre avui en dia, el fet de l'acte teatral, el fet teatral forçosament ha de ser de culte, perquè en quant a números, en quant a quantitat, clar, té és una batalla perduda, no? Davant de la tele, d'internet, on les coses van molt ràpid i on ho pot veure molta gent alhora, el teatre té aquest privilegi, aquesta cosa tan enorme, no? Que és que com a públic ets testimoni d'un moment únic, no? I això cada dia penso serà més preciós. No, que va, no, això és una cosa, no només no havia estat així en el Non-Solm, sinó en la meva vida teatral, és a dir, és molt difícil. Jo actuar en un teatre ple m'ha passat algun cop, però poc, és l'excepció, no? I ara s'ha convertit com en la regla, és una cosa molt estranya i meravellosa, no? Que no només, bé, és culpa de les circumstàncies, no només del Non-Solm, sinó també del que ha fet, com ha estat envoltat i com el públic l'ha acollit des del principi aquí a Barcelona de forma molt generosa, i el que això ha comportat fora de Barcelona també, no? L'actor respecta l'autor, però jo tinc sobretot que l'autor respecta l'actor també. Saps què vull dir? Vull dir que l'actor intenta no estar per damunt de l'obra, és a dir, que sigui sobretot el conjunt, l'equip, el que compti per damunt de l'individu, saps? I després l'autor també entén que l'autor ha d'estar sobretot allà, present, és a dir, no ha d'estar reproduint només un assaig que han fet abans, sinó ha de tenir la intuïció a flor de pell i ha d'esperar que lo intuïtiu pugui aparèixer, no? I lo imprevist i lo únic, no? Això és un... Bé, l'autor té confiança en l'actor i l'actor en l'autor, també. No, hi ha coses que les cançons, per exemple, la cançó del Pau Ribas en català, en la versió francesa i en la castellà també, hi ha els insults greus també són en català, sigui allà on sigui, on l'obra representi, amb l'idioma que representi, i després l'accent és sempre el mateix, jo en francès tinc accent català, en castellà també, inclús em sembla que en català també tinc accent català, vull dir, l'accent m'acompanya, i les llengües diferents, jo penso que l'espectacle li va bé a tenir un accent. Li va bé perquè, bueno, perquè és una cosa que ressona dins de la idea de l'espectacle, també. Aquí us podria presentar. Per exemple, en l'obra en unes ulleres tenen una importància relativa. Són també com el de l'obra d'un euro, sí. No, no. Sí, són de plàstic, també. Són de plàstic com les de l'obra. Què podries oferir amb unes ulleres? Amb les ulleres és que passa, i és molt curiós, perquè veus les ulleres? Te les poses i t'ajuden molt a creure que ets un altre. És a dir, és com una màscara. És com el nas vermell dels pallassos, això. Però és una cosa, és curiós, el que li passa a un actor quan estàs fent teatre, unes ulleres, de fet, t'amaguen, per tant, et transformen, per tant, és més, t'ajuden a creure això, que de cop i volta potser no és exactament el mateix que eres abans.
No, non solum... Tu ho trec, perquè si tu... Tu, que això, la gent que parla amb ulleres de sol sense que et vegin els ulls és com inquietant. Ui, més aquestes són com a, de mirall, així, d'aquestes que reflexen. Oh, que estic fotonet. Bueno, això... no, non solum, si tingués escenografia i més decorats i molts actors, no seria non solum. Seria una altra cosa que és possible, perquè nosaltres el text que ens l'ha editat Columna no hem posat cap indicació de posta en escena, és a dir, que en un moment donat potser algú es pot plantejar de fer-ho més actors o de fer-ho més decorats o amb una altra posta en escena, amb un altre punt de vista, no? Però de moment el non solum té algo, parla a l'hora de que hi ha molta gent a l'escenari, parla molt de la solitud i de, té algo cru, no hi ha música, no hi ha so, hi ha un tio sol, parla de la soledat també, encara que no en parlem, vull dir, un actor sol en un espai despullat té algo a veure amb això. No, a res, no en solo, és una brutalitat, és una passada el que em fa viure, el que vic, és una obra que l'hem escrit amb en Jorge, l'hem produït nosaltres, la distribuïm nosaltres i la fem quan ens criden, quan ens lloguen i quan podem, i si no podem, doncs no la podem fer, amb la qual cosa és sempre una sort i sempre és un gust i no me'n canso. Vull dir, és un xollo. Ui, més, de moment en portem 5, jo tinc la impressió que això del non solum, quan sigui vell, potser el faré més a poc, així, però jo diria que és una cosa que... En fi, ja ho anirem veient, però no tinc, amb això no tinc cap complex, a mi m'és igual que en Duruín, que 20, que 10, que deixar-ho, ja veurem, la vida es va construint sola i és això el que té d'enigmàtic i de fascinant. Sí, ara de moment continuarà girant non solum, perquè ara també ho fem en castellà i això ens ha obert moltes portes arreu i després potser escriure altres coses també. Tenim ganes d'escriure amb en Jorge, però encara no sabem què. No sabem si serà nen, nena o elefant.